Hola, Tomeu, Què com tal? anem? Va Bé. bé. Això de És venir a la Serra de Tramuntana, fantàstic. si un lloc és espectacular, l'altre encara Espectacular. ho és més, Més, eh? més, Decorats com aquí no en més. trobem enlloc, No, eh? per això és patrimoni de la humanitat, per algo és. Per algo és. I Sí. quin patrimoni tenim damunt la taula? És patrimoni necessari que hem de tenir per fer una bona cassola de caça. Cassola de caça a la serra. Producte quilòmetre zero. Mel. Som de Margalida Esteve, som de Sineu, però ara visc a Lluc. El que més m'agrada cuinar és la cassola de caça i el que més m'agrada menjar són les sopes de matances. Ingredients. Ingredients: dos tortets caçats en el coll, una perdiveta, dos ous bollits, un parell d'esclates d'all i picornell també agafats de la serra, unes favetes, un pot de pastanagó, cantonet de patata, i ceba i domàtica per fer sofrit, i sal i pebre i un poquet d'aigua. Fantàstic. Magnetes i Ben començam. Per netes, on muy bien. començam, Marga? Començant per ser fecant, La no? xerneta ja la tenim ben neteta, Sí, no? està ben neteta i tot, la salpimentam. Molt bé. Sal i preva. Sal i pebre Aquí tot bo. Que no gustós, no? falti, sí. Oh, ja fa Molt renovat aquest bé, està oli, a eh? punt. Està a punt aquest oli. Està a punt, està a punt. Molt bé. Bueno, i ara... Ara hi posant-se Tortes. tortes. Ara hi posant-se perdiu. També la salpimentam un poc. Llavors se mescla tot a dins l'olla. Anem Això posant. és ara Però producte d'aquest temps, sí, no? d'aquest temps, sí. Però quan no és temps d'això, se pot fer de qualsevol cosa. Un pot de mel, un pot de costella baixa, carn magra. Seria una cassola de carn i ara cassola de Sí, ara caça, de caça, eh? perquè estem en el temps, La sí. podem adaptar A lo que a tinguin. lo que tinguem, en el Lo que rebost, tinguem a que eh? nostre, sí. Perfecte, i aquí sofregida't. Sofregides, ben sofregides. Que se cuini bé la carn. Això me pareix que ja està, Tomeu. Ja li fa coloret. Sí, la carn ja està sofregideta. Podem seguir, si me vol passar la ceba, Sabata. posem el sofrit, Molt bé. posem així, tot, Sabata. sí. Talladeta ben petita, eh? Ben petita, que no se noti. Li donem una remolcada. Olorete ja en fa, eh? Sí. Li fa una olor especial, Especial, aquesta sí. casa, eh? La carn fa un altre olor. Sí, aquí dalt tot és diferent. Faig tenim a les mengen coses molt, Clar, és eh? Molt natural, sanes, molt molt natural, naturals. sí. Sabata i tranquil·litat. Sí, amb este seu temps. Amb aquestes Sí, vistes. no... Però llavors Es quines entén. terres són, allò? Això és el corter de Cosconà, el corter de Carabineros, que diuen. Molt bé, molt Les bé. cases són a dins aquest baix, i hi va el camí, i... Fantàstic. Aquest camí arriba bé a partir de vora Lluc. Punyeta. De vora Lluc comença i va fins Bona allà. excursionat, Sí, eh? sí. Tot. Ah, la ceba crec que està. Podem posar la domàtiga. Dieta. Domatigueta. Boníssima. Pam, De ramellet. molt bé. Domàtiga de ramellet, mallorquina. Ah, que sí. Muy bien, idai. Amb tranquil·litat, que ets sofregit, Sí, no? ara s'ha de cuinar un poquet, que Necessita el se seu veixi la temps. màtiga, que fa ahí xup-xup. Aquest sofregit, Sí, com està? va bé. Aviat hi podrem tirar bolets. Sí. Sí. Boletets, que Bé, sofregués els aquí un 4 poquet. anys, sí. Cada sang i picornells. Sí. Bueno, Els hi puc posar. perfecte. Vinga, els farem a trossets. Que Uau. siguin bons de cuinar. Trossets directament, Trossets, dins sí, l'olla. trossets petits. Sí, això llavors se torna no res. És lo seu, que cuini tot junt i que... Com que se fongui un poc tot. Saps què t'ho vull dir? Els guts se vagin Sí, integrant. sí, sí. Posarem un poc Aquests més. petitets Aquest són aquests de petitet, botó, eh? torradet, són mel. Aquí a dins també ja ho seran També, bons. sí. I els picornells I els aquests són fantàstics, picornells. eh? Jo no Els m'ho puc... picornells són cuits d'ahir. No Sí. puc estar No sense poden ser llefar-lo. més fresquets. Cuits Estan d'ahir super... de la serra. Són Au, de fantàstics. dins. Molt bé.
Almenys haurà fet cosa sí, i cosa. Sí, hombre, claro. Això està espectador. Sí, no? Així, tot per dins. Una remenadeta, que se sí, sofregeixin un poc. És impossible que no sigui bo, això. Clar, si el que hi posen és bo, no pot sortir dolent. No pot sortir dolent mai. No. Allò, dos minutets i tot d'una podrem posar l'aigua, que va ahir cuinant. Sí? I, sí, i llavors ja hi posarem l'altre. Perfecte. Els esclats s'han gestant, podem posar l'aigua, si la me val passar. Sí, i tant. Que no s'aferri. Tota. Sí, li pot tirar, sí, sí. Posa'm aigua, que tapi la can. Just que tapi. Just que tapi la can, sí. Perquè tampoc no mos interessa molt de brou. Que s'acoti un poc. Que sigui més salseta. Sí. Ah, sí, just, secret, just. Sí, just que tapi la can. I ara ja hi podem posar els ingredients, l'altre. Tot la resta. Sí, sí, les favetes. Faves. Les faves. Molt bé. Podem posar el pastanador. I la patata. I la patata. Tot junt. Molt bé. Pagalí. Molt bé. Així. Totes. Tot, tot. Així. Això va llefant forma, eh? I ara hi podem posar un pot més de sal, un pot de prebabó i un pot de colorant. Ja idò, això ho deixem per la cuinera major. El tema de la sal... Hombre, cadascú sap més o menys el que hi posa. Sí, un poc més. Perquè molta cosa, i un pot de prebabó. Així mateix. I un poquet de... I un poquet de colorant. Sí. Així, que li doni un pot de colorant. Un poquet de vida. Sí. Un poquet de vida. Quin temps de cot se li dona en aquesta carn? Ara, més o menys, un tres quartets, perquè la carn és un poc, se perdiu amb este temps, i d'aquí tres quartets ho mirem i posem els ovets, que acabi d'espacir, i ja estarà. I doncs ja ho sabeu, tres quartets, obeteats, xup-xup i que fa la llesta. Boníssima. Segur que sí. Marga. Digues. Vistes de centrefort com aquesta per menjar aquesta cassola, que no, no trobarem cap restaurant, eh? No, no, no. És espectacular. Això no és dels bés que ho paguin en això. Això realment és espectacular. Sí. Espectacular serà el gustet que tindrà aquesta cassola. Esperem que sí. Que està. Ho hem fet amb carinyo, almenys. Carinyo. Un pot de verdureta. Això és fantàstic, eh? Té un coloret. Aquest ou li dona una textura especial, sí, el cap d'espessir un poquet, és molt bo. I el gustet, ja ni t'ho vull contar. Un poquet de verdureta, de patata. Home, i aquesta perdiva tassat està, això també, fantàstic. Superior. Marga, si mos tornes a convidar a venir cuinant tu i tastar aquestes coses tan bones en aquell lloc, no passis pena i que tornarem, eh? Quan vulgueu. Bon profit. Bon profit.